Bon dia. Som la Marta Barceló. Tenia hora amb vostè? Bep Pons, ginecòleg. Encantat. Ho he vist a la porta i m'ha estranyat. Sí, no, i aquí també ho posa, eh? Aquí, aquí, sí, mira. Bep Pons, ginecòleg. Bé, però bé, que hi ha res de nou? És que hi ha alguna cosa que no me quadra. M'haurà de disculpar, però és que, bé, te feia més gran. En tenc 37, però intenta estar en forma. No ho entenc. Sí, amb bons hàbits, bona alimentació, esport... No, vull dir que... Bé, és que m'havien dit que eres el ginecòleg d'aquí. Vull dir, és de tota sa vida. Espera, no, però ara mateix acab d'arribar. L'anterior s'ha jubilat. De fet, tu ets la meva primera pacient. A quin és mitjà un petit? No, així, en general. Però... Seu, seu, no quedis aquí dreta. Molt bé. Obre les cames i digues A. Què? És broma. La ginecòlegs. M'ho van mostrar a la facultat. No. Per rompre gel. I no bé. Què t'adu per aquí? Hm? Problemes d'extracte genital? Desajustament del període? Una revisió? Estic embarassada. Embarassada? Embarassada. Del tot. Sí. Què és això? No, pas marejos. Ah, no, avui no estic marejada. No, no, són per jo. Te trobes millor? Molt millor. Per on t'anàvem? Bé, t'estava explicant que estic embarassada. Correcte. Molt bé. I qui ets, sa mare?